avui volem conèixer tots els ets i uts de la IGP Poma de Girona. M'acompanyeu? Vinga, va! Jaume! Hola, Pep! Què tal, com anem? Què fas per l'Empordà? Home, conèixer la Poma de Girona. Doncs bon lloc has vingut. Escolta, aquí tenim... Clar, avui no el veiem, però per aquí hi hauria el Pirineus, no? Sí, avui perquè estava una miqueta així ennuvolat tot, però no gaire lluny d'aquí es veuria els Pirineus ben nevats. De fet, aquesta idiosincràsia entre el Pirineu per una banda i el mar per l'altra, suposo que això li deu anar bé a la poma. Sí, bàsicament s'adapten molt bé les pomes aquí perquè l'ajuda del mar fa que no pugi molt les temperatures i la influència que tenim dels Pirineus fa que sigui una poma molt crocant, molt sucosa i que la coloració no sigui un dels problemes que tingui aquestes pomes. Clar, de varietats de poma n'hi ha moltes, però quines són les que hi ha dins la IGP Poma de Girona? Dins de la IGP Poma de Girona tenim 4 varietats, que són la Gala, la Golden, la Red Delicious i la Granny Smith. La Gala es cull el mes d'agost, la Golden es cull el mes de setembre, juntament amb la Red Delicious, i per al final la Granny Smith. Aquest cultiu, com el cultiu també de l'olivera, és un cultiu d'una banda, podríem dir, de molts pagesos, no? De moltes famílies pageses que hi ha per tot Girona. Són 80 famílies productores, professionals, totes elles, fan un producte estupendo. Ara vinc cap aquí, he vist algun camp que les pomeres ja són a terra, que les veu arrencar, suposo que per l'edat. Ara aquí ja veiem un tipus de cultiu, escolta, jo crec que innovador, no? Perquè ja no hi ha ni pals de fusta, aquí ja teniu un pals molt diferent i també malla. No, s'ha anat tecnificant molt les finques de productors de la IGP Poma de Girona, s'han espavilat, han invertit molts diners per tecnificar i la veritat és que ara el que fem és un sistema de conducció d'una paret, mur fruiter, que en diuen, que fa que el sol li toqui més a la poma i agafi més sucres i la maduració sigui més uniforme de tot l'arbre. I la malla deu ser per les pedregades. Inicialment era per les pedregades, degut als canvis climatològics que hi ha, per exemple aquest estiu que hem patit temperatures molt altes i severes, doncs això també ens ajuda que no agafin cop de sol i com que estàs a la zona de l'Empordà, que hi ha molta tramuntana, també ajuda a que no agafin rascades a la pell i tingui una pell molt neta i molt uniforme. Escolta, aquesta pomera, o aquest pomerà, no sé com li dieu, és fantàstic, però ara m'agradaria veure pomes. Doncs mira, si me vols acompanyar, anem a la central, que t'ensenyaré com es treballa les pomes. Doncs anem-hi, va. Mira, Pep, tal com arriben del camp, els passem per aquesta màquina, que és el cor principal de l'empresa. Això fa per equilibrar totes les pomes. O sigui, aquestes venen del camp i ara les poseu aquí, sí, i l'aigua és el que va passant, no? El fem servir l'aigua perquè així les pomes no agafen cops. Com que la poma flota, surt a sobre l'aigua i el mateix corrent de l'aigua la va empenyent cap al circuit que han de passar. Ah, punyera. I també aneu més ràpids. Sí, home. Si haguéssim de fer-ho manual una a una, costaria molt més. Clar, i d'aquí ara se'n van cap allà. Ara d'aquí l'aigua els empeny cap al canal d'aigua. Allà aquella noia fa la primera tria per si hi ha alguna poma que no està en bon estat, o si hi ha alguna fulla, alguna branca, alguna fusta. Aquesta màquina els alinea, els fica una per una, després passem aquí. Aquesta màquina els hi fa fotos, els hi dona voltes i els hi fa fotos a totes les pomes per saber si tenen algun defecte de pell, de forma exterior. Aquest procés aquí el fa el gramatge, pesa poma per poma, per després, més endavant, ficar-los a cada canal. La màquina aquesta d'aquí el que fa són els efectes interns. Aquesta màquina detecta si una poma de dintre pot quedar ennegrida i inclús els sucres que té cada poma. Tu pots classificar pels sucres que té cada poma. I aquí vaig veient que van caient una a cada lloc diferent, no? Sí, perquè la feina que ha fet aquí els robots, tant d'efectes externs, de pes com d'efectes interns, aquí els col·loca per cada canal el que nosaltres demanem. Clar. Veig que també hi ha, diversos colors. Sí, correcte. Nosaltres triem aquí, tant pot ser per tamany, d'efectes,
i coloració. I podem fer les tries que vulguem. I queden uns palots tots uniformes que a l'hora de confeccionar la fruita ens va molt millor i són molt més àgils. Carai, tu. Sí, i no s'equivoca la màquina, eh? No, la màquina, si hi ha un error, tot és igual. La màquina és una màquina. Doncs aquí estem al cervell d'aquesta màquina, que t'explica totes les fotografies que fa cada poma, detecta els defectes i després les produccions que surten per després poder liquidar en el soci, en el productor. Segons el que et surtin aquí, aquesta màquina, tu apliques uns preus a la fruita i si tu ets un productor que fa la feina molt ben feta i tens un calibre molt bo i tots són primeres i no hi ha cap defecte, seràs un que liquidaràs més bé. Sí, ens hem d'enfiar d'aquesta màquina, Ens hem d'enfiar d'aquesta màquina, és el cervell d'aquesta màquina. 177, 182... I això és el gramatge. Si tirem més endavant, Pep, veurem si hi ha alguna càmera oberta. A veure. Així veuràs la magnitud de les càmeres. Quan vau collir l'última poma, Jaume? Van començar a collir-les a primeres d'agost, la primera setmana d'agost, començant amb la Royal Gala, i per acabar acabem amb la Granny Smith, que és aquella verda àcida, que n'hi ha que els agrada molt, n'hi ha que no la poden tragar. Déu-n'hi-do. I pomes, i més pomes, i més pomes, eh? Aquí no pareu, eh? Ha de treballar. Aquí et genera Ho ha fet poques vegades. Sí, aquí et genera una etiqueta, veus? Estem parlant del Veritat Golden, bossa, que posen Barcelona perquè és de Barcelona, i per exemple, què és el productor? Miquel Roig Eres. Déu-n'hi-do. I si jo ara agafo una, la descalibro, no? La caixa? No. Acabada de collir. Boníssima. Sucosa, excel·lent. Ja ho veieu? La poma de Girona. Molt bé, Jaume. Doncs, guaita, si et sembla, jo me'n torno al camp a cuinar, que avui vull cuinar un berenar per a tu. Perfecte. Tu acabes de fer feina i ens veiem d'aquí una estona. Perfecte. Ens continuem treballant. Va. Fins després. Mira, ja m'han deixat allà les pomes. La muntanya no fa pudor. Ai, no. Encara que les remenis. A veure. Això, les pomes, la ratafia i la paella. Avui farem una recepta molt senzilla. Unes pomes de Girona amb nous i ratafia. Comencem per posar sucre a la paella, sense res més, perquè es vagi acaramelant. Agafarem poma golden i les tallarem en 4 per treure'ls les llavors. Vinga, veieu? Ara comencem a posar les pomes perquè es vagin acaramelant. I els hi donarem voltes. Un bon raig de ratafia. Deixarem que s'evapori i tirarem les nous. I ara, una miqueta de nata. Deixem fer el xup-xup 5 minutets i ja ho tindrem a punt. Jaume! Digue'm, Pep. Vine cap aquí, va!
que ja ho tenim això, per al foc. Mira, traurem el fogó. Veig que has trobat una bona taula, eh? Home, has vist? No hi ha millor taula que un remolc ben gros. Goita, les pomes... Quin goig que fan. Mare de Déu, l'olor que fa ja tipa. Mira, tallem una mica. Vigila que crema, Així. Apa. Bon profit. Aprofiti, Pep. Boníssimes. Espectacular. Sense pagesia no hi ha cuina. No hi ha bona cuina, ni bona alimentació. Salut.